Martínez Pujalte fa referència precisament a les mobilitzacions que tindran lloc avui a Baixa a diverses ciutats espanyoles per demanar que s'anul·li el procés obert contra Baltasar Garzón. A Palma també s'hi ha convocat una concentració a les 6:30 a la plaça d'Espanya. D'aquesta manera, les Illes s'afegeixen a la llarga llista de ciutats espanyoles que avui sortiran al carrer per mostrar el seu suport al magistrat de l'Audiència Nacional. Tot plegat per demanar que no tiri endavant el procés iniciat pel sindicat Manos Limpias, Llibertat i Identitat i Falange, que acusen Garzón de prevaricació per investigar les desaparicions de Palma, del franquisme. A Palma, els actes de protesta tindran lloc a la plaça d'Espanya a partir de les 6:30. Més de 2.000 persones ja s'han adherit al manifest de suport a Garzón promogut per la Fundació Gadeso.